Bé, estem a la Font dels Monjos. Hem sortit de la cremallera a les 11. Ara són la 1. Santa Cecília allà al fons. Nova, Santa Cecília Nova. Ara ja pugem des de la Colònia Puig amb el PR19 groc i blanc. Aviam. A les 3:15 ja hem arribat i estem menjant i bevent una mica. Ok, a 3:15 ja estem... Què hem fet? Adéu. Estem a l'església. Una mica de reflexió.